Ara començarem amb el bloc de nutrició, en el qual parlarà sobretot la nostra amiga Marina. Vale, comencem. Vaig fent preguntes. Sí, tu pregunta. Vale. Llavors, hamburgueses amb gust a carn. Teòricament, les hamburgueses vegetals, segons el que hem escoltat, porten bons additius, molts edulcorants, i això les converteix una mica en ultraprocessats. Que segons aquesta paraula no és del tot bo que consumim aquests ultraprocessats, no? Vale. O sigui, sí, en això és real al final, vull dir, són productes que jo trobo que són de consum ocasional, igual que una persona que menja carn, doncs potser no ha de menjar fuet cada dia, no? Però al final també són productes segurs, o sigui, els additius estan sota revisió constant per les autoritats competents, que en aquest cas és l'Agència Europea de Seguretat Alimentària, que s'encarrega d'avaluar aquests additius, i al final també jo puc entendre que hi hagi aquest tipus de productes que imiten la carn, perquè molta gent que deixa de consumir carn, o el que dèiem abans, que molta gent que consumeix aquests productes igualment menja carn i no vol renunciar a aquest gust, perquè molta gent al final deixa de menjar carn per temes ètics o per temes ambientals sobretot. Llavors no trobo que hi hagi cap problema amb que de forma ocasional puguin consumir aquests productes i que els recordin a la carn i tinguin aquesta sensació pues, que els agrada, no? Ja, però si tu has decidit decidit deixar de menjar carn perquè no vols que un animal pateixi i tal, perquè t'has de menjar una cosa que és el sabor és quasi igual al de la carn, perquè més d'una vegada vas a un restaurant, fas una mossegada d'allò i realment sembla que t'estiguis menjant un tros de pollo, saps? Clar, però no sé, ho trobo totalment lícit. Al final tu vols gaudir d'una cosa sense tenir aquest pes que dius han matat un animal perquè jo em mengi això, i realment, no sé, són productes que... I és que això no li acabo de trobar el sentit. Doncs, òbviament, sí que una persona vegana o vegetariana ha de basar la seva alimentació en fruits secs, en llegums, algues, però això no treu que ocasionalment pugui consumir aquests productes. Sí que és veritat que jo això ho he vist també a gent del meu entorn, que algú deixa de menjar carn i llavors els pares comencen a comprar com tot d'hamburgueses, tot d'anàlegs, no? Productes que s'assemblen molt a la carn i que el que dèiem que tampoc són tan interessants a nivell nutricional, i al final omplen la nevera d'aquest tipus de productes pensant que d'aquesta manera supliran com totes les manques que poden tenir per no menjar carn. Vale, perquè clar, la carn el que sí que s'ha vist que ens aporta és tot de la vitamina B12, el ferro, la vitamina D, no? En la carn, crec. No tant, o sigui, la vitamina D es troba sobretot en ous i llet. Però és veritat que per nosaltres, o sigui, en general per qualsevol persona, al final la font més important de vitamina D és quan nosaltres la sintetitzem a partir del sol. Llavors això és com el més important, i hi ha moltes persones que tenen una dieta omnívora que en les seves analítiques la vitamina D surt baixa i s'han de suplementar igualment. I amb lo de la vitamina B12 i el ferro? O sigui, la vitamina B12 es coneix molt com que és una vitamina que sembla que la sintetitzin els propis animals, i no és així, sinó que la sintetitzen bacteris i altres microorganismes que es troben al sol i que per tant quan els animals pasturen doncs les agafen del sol i dins el seu intestí doncs, poden créixer i poden sintetitzar aquesta vitamina B12. Per tant, quan algú es suplementa de vitamina B12 és aquesta vitamina sintetitzada per microorganismes. I moltes vegades, com hi ha molts animals que no pasturen, són els animals els que s'han de suplementar per tal que la carn tingui aquest aport de vitamina B12. I en casos de persones vegetarianes no és tan problema perquè una ració d'ous ja t'aporta com el 80% de vitamina B12 que has de consumir al dia. Llavors sí que és veritat que en persones veganes s'han de suplementar diàriament, però en el cas del ferro, per exemple, no té per què. Si tens un bon consum de llegums, per exemple, en el cas del ferro vegetal, gairebé tot és noemo, que és una forma de ferro que no absorbim tan bé,
però s'ha vist que si tu la complementes amb àcids, per exemple, si menges un plat de llenties i les acompanyes, per exemple, amb pebrot, però pebrot fresc perquè la vitamina C no s'ha perdut amb la cocció, o menges de postres cítrics, no? Una mandarina o una taronja i tal, s'ha vist com que l'absorció d'aquest ferro no hemo és millor i per tant la pots com utilitzar. Quins problemes pot tenir que tu no et suplementis amb vitamina B12? Doncs pots tenir problemes de salut, però igual que una persona omnívora pot tenir problemes per no consumir suficients vegetals i que per tant no tingui un aport suficient de vitamines com la vitamina C o la vitamina A. Llavors, no diria que el fet de ser vegà et comporti directament tenir manques de nutrients, sinó que tinguis la dieta que tinguis, has de triar bé quins aliments menges per tal de poder cobrir tots els nutrients que necessites. Clar, perquè el que sí que he llegit és que si tu al ser vegetarià o vegà et costa molt més tenir una dieta equilibrada. O sigui, si jo menjo productes d'origen animal, em costa molt menys adquirir tots els nutrients necessaris perquè jo estigui bé. Llavors el que sí que vaig trobar és això, doncs que has de menjar molt o d'una manera molt determinada per tenir una dieta equilibrada sent vegà o vegetarià. Però vegetarià no tant perquè consumeixes ous i carn. Ous i llet. Sí, jo trobo que si vas una mica perdut, o sigui, és molt preferible que consultis amb algun professional que et pugui orientar, que et pugui donar unes idees de què és el que has de consumir per tenir una bona salut. Vale, llavors, amb el calci passa una mica el mateix que amb la vitamina B12 o el ferro. No tant, porto aquí uns números molt macos. O sigui, de calci, la dosi diària, més o menys, d'una persona hauria de ser com de 1.000-1.200 mil·lígrams al dia de calci. La llet aporta 125 mil·lígrams per 100 mil·lilitres de llet, perquè ens fem una idea. Però hi ha molts vegetals que ens aporten calci, igual que ens aporten altres minerals, com per exemple potassi, magnesi. Els fruits secs, per exemple, són rics en diversos minerals, també en el calci. I quants fruits secs t'has de menjar per igualar un got de llet? Clar, doncs per exemple les ametlles contenen 250 mil·lígrams de calci per 100 grams d'ametlles, o sigui, tenen el doble que la llet. Sí que és veritat que la biodisponibilitat, que això vol dir quan pot utilitzar el teu cos, és més baix que la llet, o sigui, la llet, quan tu consumeixes llet, el calci que té la llet tu pots aprofitar un tant per cent més alt, però això no treu que els aliments vegetals també te n'aportin. I us porto un aliment superestrella que no esperàveu que tingués tant calci, que és el sèsam. O sigui, 100 grams de sèsam tenen el calci que necessites per un dia. Òbviament ningú es menja 100 grams de sèsam, vull dir, tothom posa una mica a l'amanida o el que sigui, però vull dir que també és una manera d'enriquir els plats. O sigui, com que ho tinguem present. Però s'han de moldre, no? Bueno, normalment si venen torrats ja pots absorbir-ho bé, o sigui, sí que és veritat el que estic dient, que les llavors han d'estar o moltes o hidratades o torrades perquè les puguem assimilar, però normalment el sèsam ja ve torrat, o sigui que a consumir sèsam. Interessant, per mi també saber aquestes coses. Però remarquem lo de que és molt més biodisponible un got de llet que un grapat d'ametlles. Sí, és més biodisponible. O sigui, es calcula com que la llet està com al voltant del 80-85% del calci que consumim el podem utilitzar, o sigui, el cos el pot utilitzar, i en el cas dels vegetals així és com d'un 30-40%. Però bueno... A veure, t'ho diu una persona que no veu llet, però... Molt bé, Martina. Clar, perquè jo vaig trobar això de que si no menges molta llet, els vegans i això tenen més tendència a l'osteoporosis. Però clar,
amb el que Bueno, m'has dit, també va doncs, molt lligat a la vitamina D, al Clar. calci, l'absorció del calci, si la vitamina D no la tens bé, tampoc Tampoc serveix em de surt gaire. gaire. O sigui, Sí. el calci i la vitamina D van molt lligats i és molt important la vitamina D per poder absorbir el calci. Però vull dir, la gent que té osteoporosi com que els diuen preneu el sol, Ja. en lloc com si poden per la dieta que tenen làctics i moltes bossetes de fruits secs. Sí. Ostres. És com la medicina que els recepten. Medicina barata. Vale. I llavors, Bueno, els fruits secs. Ja, no, sí, Ja baratos. no, el sol sí. I un altre element són els àcids grassos omega-3. Això Això bé. bé, no? Sí, li preguntem a la Belén què tal. Els Tu què tal, omega-3? l'omega-3? Bé, jo les analítiques que m'he fet és que al final surt tot bé. És molt fàcil no argumentar, et faltarà això. Però perquè és una forma d'atacar molt directa, no? Tu et suplementes? Prenc Amb vitamina B12. Tot i així, abans de prendre'n, vaig fer 2 analítiques, o sigui, 2 anys sense, i em sortia bé l'analítica. Tot i així, bueno, com que tothom ho recomana, doncs mai està de més i crec que no fa mal, no? Prendre el suplement. Llavors sí que me'l prenc. Però crec que estic bé. Però d'omega-3, al final hi ha diversos aliments, les algues, per exemple, o les nous tenen, per un grapat de nous, contenen 2,5 grams d'omega-3, que és el doble de la quantitat diària recomanada. O sigui que realment Està cobrido. està todo bien. I què en penses de les algues? Perquè jo vaig estar mirant i és com una forma molt sostenible de créixer vegetals i menjar, molt poc utilitzada realment, no? Hi ha certs països que sí, però que com que no tenim cultura molt de menjar algues, i no sé... O sigui, jo sí que conec que ara hi ha diversos projectes a nivell europeu que s'està treballant molt per introduir les algues i les microalgues dins de productes que nosaltres ja consumim, com smoothies o com barretes de, no sé, tipus els palitos, coses així, com intentar introduir, encara que siguin com petites quantitats, perquè si no té molt de gust a peix. Clar, ja Però sí, que realment com enriquir una mica més com la nostra dieta també amb les algues. No, està molt bé, perquè havia vist que és una forma super sostenible de créixer menjar, que al final les tens al mar, no has de posar pesticides, o sigui, no és com un camp de conreu, no? Clar. I pots aconseguir Clar, els fins i nutrients tot que et granges, o sigui, és com molt més eficient perquè amb Els poc... pinxos. Clar, Els pinxos també es poden fer amb algues, s'ha vist. Sí. falten. És molt interessant. Guai. Sí. Estaria guai que creixés una miqueta Clar. aquest sector aquí, no? I es veu moltes vegades que et diuen sí, si ets vegà o si ets vegetarià, és com que estàs protegit enfront al càncer. Això ho he vist en moltíssimes notícies, moltíssims articles científics ara s'han fet sobre això. Realment és així. El 2015, no sé si us en recordeu que va sortir per tot arreu, tota la carn produeix càncer, com moltíssims titulars i tal. Doncs, o sigui, això ve de que la IARC, que és l'Agència Internacional per la Recerca en Càncer de la OMS, va dir que, va classificar la carn vermella i la carn processada com a grup 1. O sigui, la IARC el que fa és classificar les substàncies segons la seva carcinogenicitat en diversos grups. I la 1 és la més forta, diguem, o la més alta, que és carcinogen per humans. Llavors, això va suposar un rebombori. Llavors... La gent corrient. Clar, tothom... Clar, llavors el que s'ha vist és que quanta més carn processada consumeixes, que això serien els embotits, salsitxes Frankfurt, tot aquest... L'home embutxat. Clar, tot això s'ha vist que... Xopet. Que quanta més consumeixes, la prevalència de càncer augmenta. O sigui, la prevalència, la probabilitat de que tinguis càncer o que Però t'has de pateixis... fotre un fuet al dia, no? Per això. Augmenta, però no se sap quina és la quantitat segura. O sigui, llavors, estem aquí. S'ha de seguir investigant, no? Clar, llavors intentem rebaixar la quantitat de carn processada que consumim, tenint en compte això, però tampoc ens tornem aquí bojos de dir, ai.
I això és veritat, en molts articles ficava resultats, tipus, són aquests els resultats, però conclusions, seguir investigant perquè Sí, era la exacte. significativa. Encara no se sap quina és com la dosi segura. Vale. Llavors, lligat amb això de la falta de nutrients segons una dieta o una altra, com veuries que una persona vegana imposés al seu bebè recent nascut que tingui una dieta vegana o ovolacto-vegetariana? Clar, però jo et pregunto, Vegana. què no Ah. imposes a un bebè? O sigui, tot el que tu li dones a un bebè és imposat, o sigui, el bebè no tria què fa amb la seva vida. Llavors, al final, no hi ha... O sigui, no ha d'haver cap problema mentre la mare estigui suplementada amb vitamina B12 mentre sigui aquest primer període de vida que s'ha d'amamentar i tot això. I quan comença amb l'alimentació complementària, que ja comença a menjar sòlids i això, llavors ja sí que se li hauria de donar vitamina B12 al suplement al bebè. Però no sé, Belén, tu Sí, tindries però un a veure, bebè. això és com allò típic que va sortir, me'n recordo una notícia d'un noi dient no sé por qué mis padres me tuvieron si yo no decidí nacer. Clar, un bebè. jo això els he dit als meus pares. Rotllo, Però quan em tipo- diuen Marina, no sé què, dic, tu no em vas deixar triar, no? Pero tipo, o sigui, no creus que si tu tens un bebè que només li has donat, o sigui, res d'origen animal, tindrà unes mancances o naixerà més debilitat, perquè això No. també ho he llegit, no? No, segons l'evidència que hi ha ara mateix en poblacions veganes, no n'hi ha. O sigui, torno al que dèiem abans, que si un bebè té una mancança, el que s'ha de fer és una planificació de que tingui tots els nutrients, però no tan lligat a que sigui vegà o no sigui vegà. Tu tindries un bebè vegà? Bueno, el cas de que tinguis fills, crec que el que qualsevol persona fa no és seguir una mica el que han fet els teus pares amb tu, veus que ha funcionat bé relativament, no? I dius, vale, doncs fer el mateix. Llavors potser amb el veganisme costa una mica més perquè jo quan era petita doncs, també menjava carn i tal. Potser em preocuparia una mica més el fet de que es veu menys, no? Pots seguir com un exemple, bueno, costa més de trobar gent que té fills ja directament vegans. Sí que ho intentaria perquè al final, bueno, el que dius tu, no? En principi no hi ha cap mancança, jo també em trobo bé i potser pateixes una mica més en aquelles edats que està creixent. Aniria més en compte amb el tema de fer més analítiques, que jo quan era petita no me'n feia mai. Potser si tingués fills i fossin vegans doncs sí que m'ho miraria, però també m'informaria moltíssim. Hi ha diverses persones que tenen comptes fins i tot Instagram i tal, rotllo, vale, són aquests els passos, els principals dubtes i tal, però sí, jo crec que ho intentaria i sobretot aniria en compte a veure que tingués tot, que estigués sa i arrel d'això, doncs ja està. Perquè una pregunta potser una mica tipus, consumir llet materna es podria... Considera que no és vegà. Sí. Trobo que és... Que és una tonteria. Sí. Tipus, és un animal. Vale, Clar, però és la però- teva mare, és que és I el correcte. tu ets qui tria si li dones o no al teu fill, no? Vull dir... El problema quan tu veus llet de vaca és que és una vaca, és una espècie diferent que tu estàs bevent llet quan ets un adult, o sigui, la llet de vaca és per un bebè de vaca. Ja. I tu, si veus llet de la teva mare, pues, és totalment lícit, no? Si la teva mare... No, i també, no, també diré, o sigui, això, ara semblaré molt rara, vale? Vale. Però, o sigui, A veure què dius, se'm fa raro quan una persona jutja una altra per tastar la seva pròpia llet. Saps? O Ja. sigui, és com, quin fàstic, o que has tastat la llet de la teva parella, saps? En plan, què t'està passant pel cap, no? Però alhora penses, no sé, m'estic bevent la de la vaca, saps? Ja. Una vaca aleatòria, saps? Realment la comparativa és bona, sí, sí. Una vaca que no sap de res. Ja. No, pues sí, pues tens raó. Otra vez. Llavors, per veure una miqueta l'altra part, l'altra banda del charco, Vaja. consumir carn ens proporciona més força? No, ni idea. Més proteïna, Tipo, dius. normalment diuen que quan tu consumeixes carn, si soy más fuerte, la gent que, vale, els esportistes, vale, Els culturistes de- calistènia, Ah, vale. culturisme, tot això,
normalment es basa en la seva dieta en pechuga de pollo... I arròs. Però és com Sí que- proteïna. Ja. Sí. Fins i tot els culturistes, no? Que és com el més estereotípic que han de menjar Sí. pollastre, arròs, tal. També hi ha culturistes vegans. Vegans, ja. I dius, si han pogut aconseguir això amb una dieta vegana, és que no hi ha cap mena de mancança. Perquè és això també ho he escoltat moltes vegades, que en general consumim molta més proteïna de la que ens cal. Sí. És cert? Sí, o sigui, una persona, diguem, com de població general, hauria de consumir al voltant de una mica menys de 2 grams de proteïna al dia per quilo de pes. I sí que, en realitat, aquesta mitjana està per sobre. Clar, el que hem dit abans, tipus, a la setmana 200 grams de carn. Sí, estem hiperalimentats. Sí. Vale. Sí, és que moltes vegades el que em diuen a mi és et faltarà proteïna, però en general jo crec que ja prenem més de la que Sí. hauríem de, no? Jo, segons el que jo crec, que estem parlant tota l'estona, és com que per jo tenir una dieta ben equilibrada i poder suplir tots els nutrients necessaris per jo tenir aquesta dieta equilibrada, sent vegana o vegetariana, haig de menjar una mica més que el que menjaria si fos omnívora, sense passar-me tampoc molt del consum de carn. No, Mentira. mentira. Eso es mentira. Falso. Caso de rabo! Me voy. Sí, perquè, o sigui, la carn, hi ha molta gent, jo penso que de vegades que el que tendim a pensar és que la carn és 100% proteïna, com si no hi hagués altres coses per allà. Clar, i la carn té al voltant del 20% de proteïna. O sigui, per 100 grams de carn tens 20 grams de proteïna. I en el cas de les llegums també és així, i és al voltant del 20%, fins i tot la soja augmenta, o sigui, la soja crec que arriba fins als 40% o així. Llavors, no és veritat això que s'hagi de consumir com molt més volum de menjar, i també és important amb el que dèiem abans que si la recomanació és consumir carn 2-3 cops a la setmana, el que dèiem 100-150 grams, la resta de menjars o d'àpats haurien de ser també amb llegums. I per tant no variaria tant una dieta omnívora d'una dieta vegetariana, per exemple. Vale. I un altre tema a parlar últim seria les proteïnes alternatives que tenim amb aquesta carn, perquè sabem que no és necessària la carn. O sigui, tenim diversos tipus de proteïna alternativa, que també és en el que s'està treballant ara a nivell de tecnologia alimentària per diversificar una mica tota aquesta proteïna alternativa i que pugui arribar al mercat. O sigui, hi ha gent que considera també els insectes, jo no els he volgut incloure perquè, o sigui, no acabo de saber exactament si entrarien aquí o no, però bueno. Ja, això és un altre tema, consciència sí, això animal. tenim una altra cosa. Bueno, la proteïna vegetal, que és la que nosaltres coneixem, per exemple, les hamburgueses vegetarianes, que són a partir de proteïna de llegums, o per exemple el tofu, el tempeh, tot el que són les llegums en general i tots els derivats com l'humus, per exemple. Després tenim la carn cultivada, que això és una cosa que també jo crec que donaria per un altre debat. I això és interessant. Sí, doncs la carn cultivada a nivell nutricional és equivalent a la carn i el que es fa és s'agafen cèl·lules del teixit animal d'un animal, llavors es posen en un bioreactor, se'ls dona tot el que necessiten per però anar això un creixent. vegà ho pot menjar? Depèn de la persona, o sigui, suposo que això ja va també com a nivell de filosofia personal. Clar, no s'ha de sacrificar cap Si animal. creix com directament la peça de carn... O sigui, no... Això és molt raro, O sigui, no creix una peça, no tens de cop allà un pit de pollastre, sinó que tens una massa amorfa. És més com si acabessis tenint una hamburguesa com si fos carn picada. Llavors... El següent, una petxuga de pollo. De cop, saps? Llavors, aquí sí que després s'ha de treballar aquella massa perquè tu li donis l'aparença o el gust o el que sigui que vulguis, però té gust i nutricionalment s'assembla molt a la carn. La textura sí que deu ser diferent, però bé, tampoc no és una tecnologia que aquí ara s'estigui implementant, perquè la carn cultivada es considera novel food, que novel food és un concepte a nivell europeu, a nivell de la Unió Europea, que són tots els aliments
que no s'han consumit de forma significativa abans del 15 de maig de 1997, llavors es considera que tot el que abans d'aquesta data no es consumia o no es consumia gaire, no formava part de la nostra cultura, són novel foods i per tant han de passar com per moltes, diguem, com proves, test, molta evidència científica per veure que allò realment és segur i que per tant es pot portar al mercat. Ostres! Ja no tenia ni Uau. idea. Clar, com per exemple l'oli de krill, o sigui, tot això que els suplements omega-3 i tot això, doncs per exemple es consideren novel foods. Llavors a Europa encara no es pot comercialitzar la carn cultivada perquè és un novel food i ha d'arribar a tenir aquesta categoria de novel food perquè ha passat per un seguit de processos burocràtics, legals, etc. Perquè això del novel food és a Europa només. Sí, O sigui, podria ser que un altre país Clar, estiguin... a Singapur ja estan consumint la carn cultivada, de fet hi ha un restaurant que dona per menjar nuggets de carn cultivada i tal. Ha de ser curiós, Sí. Tu com a vegana consumiries aquest tipus de... No ho sé, perquè jo, o sigui, al principi era vegetariana pel medi ambient, llavors, si el procés aquest per crear aquests aliments és utilitzar molta aigua, molta energia, doncs potser no triaré aquesta alternativa, però sí que és veritat que no fa mal a cap animal, o sigui, treus la faceta aquesta de crueltat. Menjaria abans això que carn d'un animal, això segur. Clar. Llavors, a part d'aquesta carn cultivada, també tenim una altra vessant de la proteïna alternativa que aquí no se n'ha sentit a parlar tant, però sí que altres països d'Europa sí, que són les micoproteïnes, que són les proteïnes a partir de la fermentació de fongs. Llavors el que fan és fermentar substrats fongs i es va obtenint una biomassa que això després se li dona una forma concreta i obtenim un altre producte de proteïna alternativa. Que en el cas, per exemple, de la proteïna aquesta que diem, la micoproteïna tal qual, sense afegir coses i transformant-la de cop en un salami, doncs que és molt interessant perquè ens aporten no només proteïna, sinó que també ens aporten molta fibra. Clar. I llavors, realment, els pros de la proteïna alternativa, que també els he portat, són que fem servir menys recursos, perquè dins un bioreactor podem fer créixer molt més que si hem d'alimentar un animal. Llavors, són processos molt més eficients i que, per tant, també comporten menys emissions de CO2. I també, pel que dèiem, per un tema de salut, que es recomana reduir el consum de carns processades i carns vermelles. Llavors, el fet que arribin aquestes proteïnes al mercat doncs, també ens ajuda a diversificar la nostra dieta i a incorporar noves formes d'alimentació, que jo crec que també és una cosa guai, que constantment tinguem com innovacions i que puguem portar coses noves al plat. Jo crec que això és guai. Però també hi ha reptes i limitacions en aquest tipus de tecnologies, sobretot la primera és l'escalabilitat, perquè són tecnologies que potser funcionen a nivell de laboratori o a nivell de planta pilot, però després quan s'han d'escalar i portar-ho a grans volums, moltes vegades és un problema i per tant s'han de desenvolupar encara tecnologies potents perquè això es pugui portar a la realitat. Després també un dels reptes és poder fer servir subproductes de la indústria alimentària per poder, per exemple, fer fermentar aquests fongs, com intentar també com tota aquesta bioeconomia per encara reduir més l'impacte ambiental. Després, el que us deia, els tràmits legislatius com el del Novel Foods, que costa molt que arribin a Europa. Després que també tingui una bona qualitat organolèptica, o sigui que també ens sembli una cosa atractiva de tastar, encara que a nivell cultural ens pugui semblar una mica llunyà. Però si em posen una massa morfa en el plat. Clar, que sigui una mica maco, una mica atractiu. De color fúcsia. I que també sigui nutritiu. Yeah. I després també cal que la comunicació, que per això estic jo aquí, sigui rigorosa i transparent perquè perquè les persones puguin estar ben informades i no tenir com tanta por de ai, carn cultivada, què serà això? No? Ja sembla també com transgènic, que tot això genera com molta desconfiança
I a més, que no ho he parlat, a més de carn cultivada ja s'està fent també llet cultivada. O sigui... Però sí que sé que a Espanya hi ha una empresa de carn cultivada que està treballant-hi. O sigui, encara que no es pot treure al mercat, ho està desenvolupant. Que seria com una llet de polvitos, com els bebès, però com... No, o sigui, és la llet líquida. El que passa que crec que encara està com en... S'està encara més enredarida que la carn cultivada. Està bé que mirin alternatives, tot i així, havent-hi tantes llets vegetals i tantes alternatives que ja existeixen, que és mirar una miqueta més enllà, però bueno, per un futur estem anant en bona direcció. És que això de vius per menjar o menges per viure és com que... Jo crec que la perspectiva de les persones canvia, llavors és com que molta gent és com, bueno, doncs la llet de vaca, per exemple, és com... Com no pot faltar. Sí. Que guai. Moltes gràcies, Marina. De res, Martina. No, està molt bé, utilitzaré aquests arguments pel pròxim dinar de Nadal amb els tiets. Has alimentat el demonio. Fins aquí la tertúlia time d'avui. Bueno, esperem que us hagi agradat, que hagueu après tant com nosaltres, coses noves o coses que potser ja sabíeu i que hem tornat a recordar. I bueno, jo diria com a conclusió que no és bo una cosa o una altra, són completament diferents, tant el veganisme, el vegetarianisme com l'omnivorisme. Tris el que tris està bé, però sí que sent omnívor molaria disminuir aquest consum de productes d'origen càrnic. Sí, okay. Animal. Animal, exacte. Ens veiem en el pròxim vídeo!